de comptes. En aquest sentit, ens fa molta gràcia dues coses. Una, que en la liquidació de compte de l'any passat, cosa que ja van fer, van posar de manifest, el senyor Mascolell va falsificar els comptes, incloent com a ingressada una quantitat que no estava ingressada, que la Generalitat considera que l'Estat ha de pagar, però que l'Estat no paga, i no ha pagat l'any 2011. Per tant, en cap cas es pot declarar com a liquidada. Ell ho va fer, i ara és quan el govern espanyol, l'intervenció de l'Estat, ja ha fet pública que el dèficit de la Generalitat de l'any passat no va ser el que ha anunciat Mascolell i Mas sense Colell, sinó que va ser una quantitat considerablement superior. Per ser exactos, si em deixen un moment, del 3,7%. Bé, aquest 3,7% es crida molt l'atenció per una raó, perquè el malèfic govern tripartit, el que nosaltres no tenim per què defensar, però en fi, i el senyor Castells, que ha tingut que rebre tota mena de descalificacions, van tenir un dèficit l'any 2010 del 4%. Per tant, el govern d'aquests millors, del millor, de l'Alícia, del Mascolell, del Mas sense Colell, tota la seva tasca de retallades i tota la seva tasca d'incompliment d'obligacions ha estat simplement per a baixar el dèficit 3 dècimes. Del 4, que va ser l'any 2010, al 3,7, que ha estat l'any 2011. Diu ara el portaveu del govern, el portaveu masculí del govern, perquè la portaveu femenina ja saben vostès que la senyora Sánchez Camacho. El portaveu masculí, el senyor Quico Homs, diu ara hem de pagar la festa. Doncs sí, per la seva festa. Ja està bé de treure responsabilitats a l'any 2010. És la seva festa de l'any 2011. I la seva festa de l'any 2011 inclou partides com les següents. Per exemple, ahir va fer públic el Departament de Benestar Social i Família les subvencions de l'import igual o superior a 3.000 euros que va fer durant l'any 2011. Són les d'import igual o superior a 3.000 euros. Per tant, totes aquelles per sota de 3.000 euros, encara que siguin encadenades a la mateixa entitat, no surten en aquesta llista. Tampoc diu quina és la quantitat global, s'ha d'anar sumant una per una. Però entre aquestes subvencions donades pel Departament de Benestar Social i Família n'hi ha algunes bastant gracioses. Per exemple, la fiesta del potaje. 3.575 euros donats a la fiesta del potaje a l'Associació de Mujeres Gitanes de Reus, on acai. La fiesta del potaje, 3.575 euros. El Rocío de Catalunya per la FECAC, aquesta entitat tan coneguda del senyor García Prieto, doncs li va donar 15.000 euros. A l'Hermandat Rociera Andaluza Almonteña, 6.000 euros. A la Federació Andaluza de Comunidades, per organitzar la Xirigota, l'Oni Flamenca i els Premis Andalusia, 29.433 euros. Al Centro Cultural García Lorca, 3.975. Però si mirem, per exemple, les joventuts de nacionalistes de Catalunya, o sigui, les joventuts de Convergència i d'Unió, doncs se li van donar uns 130 i pico mil euros donades per part del govern de Convergència i Unió a les joventuts de Convergència i Unió, només pel Departament de Benestar i Família, com a convenis de reconeixement de tasca associativa. O solidaritat. No els hi sentiu les rodes de premsa? Doncs han de dir bestieses i animalades, i sí, i llavors, pam, tenen el seu titular. Permetran que no em dediqui a contestar-los. Nosaltres, com a grup parlamentari amb 62 diputats, no entrarem en aquesta lògica. Això jo ho deixo a la vostra odontologia professional, que